Com el club ha tancat Viladecans, tota la junta directiva, el seu president, Alonso Conejo, tots els membres del club s'han volcat des del primer dia amb aquest torneig. Ara tenim aquí jugant a les pistes del club ha tancat Viladecans 64 tripletes, 192 persones. Jo crec que l'important és el munt de persones que han col·laborat, d'artistes, de gent del món de l'esport i, evidentment, el club de petanca de Viladecans, tota la gent que ve a jugar i molta gent també que ve de fora i que participa en aquesta trobada solidària, i jo crec que és un èxit per això, per la gran participació de gent, per la motivació que té la gent i també per les persones que venen a col·laborar. Crec que aquest és un projecte que, a part d'aprofitar aquest esperit de germanor que té tot el món de la petanca, el que fa, a més, és aportar generositat de cara a un projecte per construir una escola per nanos al Txad, un dels països més depauperats de l'Àfrica subsahariana, i que a través de la ONG de Josep Maldonado, d'Esport Solidari Internacional, és un dels projectes que en aquests moments està tirant endavant. De muerte. Hombre, si hay que ayudar a alguien, ahí estamos, ¿no? Para eso. Muy bien, bueno, vamos perdidos, pero va a ir bien. Estupenda. Estupenda, me parece fabuloso, vamos. Todo lo que pueda ser ayuda para los demás y poder participar de alguna manera, estupendo. Bueno, vamos a colaborar con Baile de Línea, un grupo de Sandra, aquí de Campastera. Estupenda, ojalá hubiera muchas iniciativas como esta. Hemos de colaborar en todo lo que se pueda.